Compositors del barroc, fet per la Marta Rodríguez i la... A Anglaterra trobem a Handel i a Purcell. A Itàlia trobem a Vivaldi i a Monteverdi. A Alemanya trobem a Bach i a Pachelbel. A França trobem a Charpentier, a Lully i a Rameau. Comencem per Anglaterra. Handel va néixer el 23 de febrer de 1685 i va morir el 14 d'abril de 1759. La seva obra més coneguda és el Messies. Purcell va néixer el 10 de setembre de 1659 i va morir el 21 de novembre de 1695. Una de les seves obres més conegudes és Oda de Santa Cecília. Itàlia. Vivaldi va néixer el 4 de març de 1678 i va morir el 28 de juliol de 1741. La seva obra més coneguda és la de les quatre estacions. Monteverdi va néixer el 15 de maig de 1567 i va morir el 29 de novembre de 1643. La seva obra més coneguda és l'Orfeo. Alemanya. Bach va néixer el 21 de març de 1685 i va morir el 28 de juliol de 1750. Una de les seves obres més importants és Concerts de Brandenburg. Pachelbel va néixer l'1 de setembre de 1653 i va morir el 3 de març de 1706. La seva obra més coneguda és Cànon en re. França. Lully va néixer el 28 de novembre de 1632 i va morir el 22 de març de 1687. Una de les seves obres més conegudes és Isis. Charpentier va néixer el 1643 i va morir el 24 de febrer de 1704. Una de les seves obres més conegudes és Te Deum. Rameau va néixer el 25 de desembre de 1683 i va morir el 12 de setembre de 1964. La seva obra més coneguda és Dardanus. Gràcies per la vostra atenció.